esa racha que comentábamos, que el equipo era capaz de ganar, sobre todo fuera, pues hay un partido en el que seguro que recordarás bien, ¿no? En Málaga hiciste dos goles, era un partido contra un rival de los grandes de la categoría, había muchos, había grandes equipos, Levante, Recre, Ciudad de Murcia, Almería, el Málaga era una de esas referencias. En el Rosaleda hiciste dos goles, fue un partido clave ahí para nosotros, en esa racha, en ese momento en el que el equipo levantaba un poquito la cabeza después de un mal inicio. Sí, tuve la suerte, pues no era normal hacer dos goles y bueno, pues el equipo pues ya se iba posicionando, creo que era ya la etapa donde el equipo pues, bueno, pues era más solvente tanto fuera de casa como en casa y se iba posicionando en una situación más cómoda y pues se veía que podíamos conseguir algo importante. A partir de la 15a jornada, doncs, jo crec que l'equip es va començar a ser semblant al de l'any anterior, a fa confiança i crec que després va ser ja doncs, bueno, com una marató, no? Però que l'equip va seguint el seu pas endavant i van començar a escalar les posicions a la taula i després jo crec que el definitiu va ser que quan vam estar dalt, l'equip no va fallar. Sí, però jo crec que va ser una qüestió quasi gairebé més de confiança i de mentalitat, no? Perquè l'equip treballava igual des de començament de temporada, aquests dubtes d'irregularitat, però van començar a reaccionar i més o menys fèiem el mateix, la idea del joc era la mateixa, no vam canviar, això Luis César sí que ho tenia molt clar, i crec que l'equip va mantenir una mica el rumb. No? Sí, jo crec que aquestes són les claus. Al final, moltes vegades amb molta gent, quan no van bé les coses, sembla que has de canviar-ho tot perquè no funciona, i moltes vegades doncs, no és la solució. En aquest cas va ser encertada, i més que res perquè jo crec que els futbolistes creiem que aquella manera de jugar era la que ens podia donar doncs fer una bona temporada. No sé si a l'ascens, però jo crec que internament cadascú volia millorar-ho de l'anterior, no? Aquella ambició individual que no és una ambició col·lectiva i que la fas pública, i jo crec que moltes vegades és l'èxit aquell, no? Que cadascú pensa i va sumant, no? I així el vam aconseguir. Un dels grans èxits d'aquests anys, jo sempre ho he dit, ha sigut el companyerisme que teníem nosaltres, perquè gent que veníeu ja de viure situacions i d'estar altres temporades en el Nàstic, a nosaltres ens inculcareu el que era pues bueno, el Nàstic i el que teníem que donar per aquest club. I jo t'ho dic sincerament, jo m'he sentit moltes vegades identificat en el Lluís Codina, amb tu mateix, inclús en Serrano, a vegades, de que jo diria, si aquesta gent que tu porta aquí tants anys i està deixant-se la vida, nosaltres no tenim que ser igual. I no perquè ara estiguem així parlant, jo sempre ho he dit, si jo diria, si Pinilla és deixar la pell en el camp, per què no me la tinc que deixar jo, que no soc ningú? Entonces, això sempre ha sigut, per a mi ha sigut motivant i m'ha servit per a poder créixer i aconseguir alguna cosa en el futbol.